la diferència de veterania del seu equip i el nostre s'ha notat avui. Han vingut molt més centrades, molt més concentrades, i nosaltres no hem estat a l'alçada que estem a altres partits, però també molt mèrit seu que han jugat molt bé. La veritat és que han jugat molt bé, han tingut molta eficàcia en el tir, ens han defensat molt millor que quan es van defensar allà i nosaltres hem sortit molt com el temps, hem sortit molt fredes i també ens ha penalitzat molt que les nostres grans s'han carregat de faltes només començar. La Gemma i la Tània tenien 4 faltes i 3 a la mitja part i això ens ha costat defensar les seves interiors millor i han guanyat merescudament. Cada cop que hi havia la possibilitat de reaccionar, ella estava molt bé amb el tir i ens ficaven un triple o ens ficaven una pilota sota l'aro, han jugat molt equilibradament i nosaltres, per exemple, hem fallat molts tirs lliures al final, molts triples que han sortit de dintre l'aro, és a dir, la diferència també ha estat que elles han estat molt encertades i nosaltres tampoc hem estat avui encertades amb el tir. Home, doncs molt contents perquè al final veníem de 2 derrotes abans de Nadal, era el primer partit del 2021, jo crec que ens ha anat molt bé la desconnexió i després guanyar una pista com aquesta, un equip que apreta molt, també ens calia competir amb els equips de dalt, llavors jo crec que avui sortim molt reforçats, més enllà del resultat, de si average, és sortir reforçat per haver guanyat el partit. És un equip que té molts de punts a les mans, el problema és que moltes vegades no són capaços de certificar-ho. Jo crec que avui han jugat amb una miqueta més de ritme, tenir una miqueta més de lectura segurament en situacions que abans de Nadal no teníem massa lectura en aquest sentit i jo crec que avui, a part de notar i potser estar una miqueta més fins, sí que és veritat que hem tingut llançaments més alliberats, que era una de les coses que teníem pendents.